Mira, sí, aquí. Acaba dient això, diguem, en una carta ja cap al final de la vida, als últims anys. Amb això dels castellans i els catalans, vull dir dels dos esperits, més que dels homes, m'està passant un fet ben curiós. Jo almenys li trobo perquè no l'hauria previst mai. Durant molts anys, gairebé tota la meva vida a Catalunya, vaig ser un gran partidari de la bona intel·ligència entre Castella i Catalunya. Tant i amb tanta bona fe que força sovint vaig caure, injustament, crec jo, en les ires dels reconsagrats d'aleshores fins a ser-ne maltractat. Jo sostenia el meu honrat punt de mira perquè, efectivament, hi creia, però després de la darrera guerra civil i de la meva llarga estada a Madrid he arribat, per dissort, a la conclusió contrària. Això que li passa a Gaziel tampoc és una cosa que sigui molt excepcional. Pompeu Fabra, després de la guerra, diu que l'única solució amb els castellans és la violència. Però jo crec, és la meva tesi, que Gaziel sempre va creure que en Castella no hi havia, en realitat, cap solució. El que passa és que per tenir una solució personal, i no ho critico, o perquè no sabia com afrontar això, perquè també s'havia d'escapar del seu pare d'alguna manera i de l'egoisme del seu pare, per no acabar sent un fracassat, doncs s'apunta a aquesta possibilitat i l'explota fins que topa amb la paret. I quan topa amb la paret ha de tornar enrere i ha de, una mica, tornar a començar. I per això, a 72 anys, trobant-se perfectament, 5 anys abans de morir, però sense saber que s'ha de morir, només sabent que als 72 anys un es pot morir, diu, vull consagrar totalment les meves darreres forces a 3 realitats superiors per mi a les altres. La nostra terra, la nostra gent, la nostra parla. Ja em direu si això no és una mica el programa de Josep Pla. Doncs és el programa de Josep Pla, però sense la trajectòria de Josep Pla.